Fa des de molts anys, alguns anys, l'organització dels cursos de català sobre Perpinyà, cursos de català d'una destinació del públic adult. I aquests cursos tenen, diguem, moltes possibilitats, i una d'elles és d'anar als ajuntaments annexes, ajuntaments de barris de la vila de Perpinyà, per anar a prop d'una clientela, entre cometes, que normalment no vindria directament a cursos de català com ho fem de manera més clàssica. Avui estem al lloc, com dir, a prop del centre antic, és això que dius? Sí, veig aquí L'Ajuntament... l'Ajuntament de Barri de Centre Antic, que de fet és al mig del barri de Sant Jaume. Sí, hem fet una primera reunió d'informació. Bé, és clar que cal veure si hi ha gent interessada al barri, i doncs a partir d'aquí s'organitzaran cursos. Aquests cursos són al matí, de les 10 a les 12, i doncs normalment, com avui mateix, el dimarts. I a nivell... És un nivell únic, doncs depèn efectivament dels alumnes que s'apuntaran en aquest curs. Serà als professors de s'adaptar a llur alumnat, I doncs bé, en Joan Miquel aquí, que és un dels professors de l'Institut Fornova, pensi que deu tenir aquest tipus d'experiència. Sí, doncs, Joan Miquel, Sí, bon dia, Joan cognom. Miquel Cros Roca. Tenim moltes activitats a nivell d'aprenentatge de llengua. Doncs, ho fem de manera general, doncs, per tot arreu de la ciutat de Perpinyà, en cursos d'iniciació. Generalment, són els cursos dels ajuntaments annexes, que es fan o bé al si mateix dels ajuntaments annexes o bé als centres cívics. Quants llocs? Quants llocs? Fem el Molí de Vent, Porta d'Espanya, acabarem per obrir Malloles. Tenim també a l'Albernet, fem classe, i doncs això són més aviat que cursos d'iniciació, per sensibilitzar la gent, el màxim de gent possible, millor, el màxim de gent possible, doncs a la llengua i la cultura catalana. Depèn, ens adaptem més o menys perquè generalment tenim classes molt heteròclites, i doncs per això ens demanen d'adaptar-nos a la gent, I no? els dies també deuen ser diferents, és Els això? di intentem de repartir els horaris o bé els dies de manera que tothom pugui trobar, almenys a nivell de Perpinyà, la possibilitat de fer classe Donc, quan el vulgui. consell número 1 seria o de passar per l'Institut Fontnova de contactar o d'anar directament a aquestes annexes, Aquestes tornem a annexes, demanar informació o bé trucar a l'Institut Fontnova o al centre d'autoaprenentatge, i així donaríem totes les informacions que necessitaríeu. A més, doncs, de l'organització de cursos i d'aprenentatge de català sobre Perpinyà i fins i tot l'aglomeració perpinyanesa, bon, l'Institut Fontnova té també una vocació de desenvolupar i de fomentar tot el que és cultura i llengua catalana. Donc, cultura, intervenint a nivell d'organització, Fins i tot per ajudar en coses pot ser. Ajudar a programació d'espectacles en català, d'altres estructures de la vila, però també directament organitzant nosaltres mateixos, doncs, manifestacions de caire cultural. Coses concretes. Per exemple, Sant Jordi, és l'Institut Fontnova que organitza Sant Jordi sobre Perpinyà. A l'entorn de Sant Joan, de la Festa Major de Perpinyà, doncs, hi ha tota una sèrie de manifestacions, doncs, de mostres de cultura tradicional i popular. Organitzem el dictat en català, organitzem la rifla en català. Tenim un servei de traducció, francès-català i català-francès. Tenim també l'animació de grups de treball
sobre el bilingüisme i l'edició de documents útils, diguem, a la recuperació de la llengua. Sí, sí, totalment. El centre d'autoaprenentatge és una eina que completa doncs, els cursos tradicionals que fem, doncs, que sigui als barris o que sigui de manera més formal, cursos de nivell, 5 nivells que tenim. I doncs el centre d'autoaprenentatge multimèdia de la vila de Perpinyà és el centre de l'Institut Font Nova. El centre multimèdia, on són basats els professors, doncs, és el 04 68 63 54 88. I és ubicat a quin lloc? I és al 12 carrer de la Fusteria. Carrer de la Fusteria. A Perpinyà. I l'Institut Font Nova, doncs, els serveis administratius de l'Institut Font Nova, el número de telèfon és el 04 68 62 38 82 i l'Institut Font Nova és a l'Hotel PAMS 18 carrer Emile Zola. Moltes gràcies. Adéu a tots. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies.